Hola, sabeu què són les llibertats civils? No? Com us ho explicaria? És la garantia de que puguis exercir els teus drets com a ciutadà o ciutadana sense patir cap discriminació ni cap impediment. Per exemple, la llibertat d'informació, la llibertat d'expressió, la llibertat d'orientació sexual. Sí, ara tot això ho podeu fer, però no sempre ha estat així. Per exemple, a Espanya, fa 40 anys, les dones necessitaven d'un permís escrit dels seus marits per poder treballar, per sortir fora de viatjar del país o per treure's el carnet de conduir. L'homosexualitat era il·legal. Els gais podien anar a la presó només pel fet de ser-ho. Fins i tot, s'arrestaven noies per besar-se en públic o per treure's la part de dalt del biquini a la platja. Ara les lleis ens garanteixen moltes coses, però encara hi ha situacions a la pràctica en què les persones no sempre poden exercir lliurement i en igualtat els seus drets de ciutadania. Els drets i les llibertats cal defensar-les. Com? Què pots fer tu? Molt fàcil. Obre els ulls i viu lliure.